els elements fonamentals de la missió de la Fundació Pere Tarrés són l'educació i l'acció social. Som coneguts històricament per l'educació en el lleure, per la intervenció directa, pels vetlladors que acompanyen l'acció educativa en les escoles públiques, per la gestió d'escoles bressol municipals, per la intervenció educativa en els menjadors escolars, en activitats extraescolars, en els casals d'estiu. Se'ns coneix per servei a les famílies a través de les colònies dels centres d'esplai. Estem convençuts de la importància de l'educació en el lleure per la seva aportació a la humanització i a la socialització d'infants i adolescents, així com pel paper preventiu que suposa intervenir des del temps lliure. En parlar de prevenció, pensem en possibles orientacions positives, així com en situacions de conflictivitat fins a situacions extremes en les que aquesta intervenció educativa pretén evitar la incorporació a bandes juvenils, avui tan notícia vigent, a l'ús dels tòxics com a element central en el temps lliure, el consum comercial com a motivació principal o el poder formar part de la coneguda com a generació búnquer d'aquests joves, d'aquests infants o d'aquests adolescents que fan un ús obsessiu, tancats en els seus dormitoris, dels ginys electrònics. Però ens preocupa l'infant en totes les seves dimensions i àmbits d'activitat. I és per això que promovem espais de reflexió i debat com el que tindrà lloc aquesta tarda aquí a la Universitat Rovira i Virgili. Només podem concebre l'educació des d'una perspectiva integral que inclou, òbviament, la dimensió escolar que la majoria de vostès protagonitza. Quan un servei és universal, com l'ensenyament, es troba amb la gran diversitat social, amb la totalitat d'aquesta diversitat social. Vicenç Villatoro afirmava aquesta setmana, en la presentació d'un llibre que ha fet amb en Francesc Torralba, que el gran repte del segle XXI és la convivència entre persones de col·lectius molt diferents. Que hi hagi col·lectius de persones diferents a nosaltres, però com a tal, visquent com a guetos o visquent en els seus països d'origen, no és un problema. El problema està quan les persones de diferents cultures, de diferents orígens, hem de conviure en una mateixa societat, en una mateixa polis, en una mateixa ciutat, en una mateixa escola. Aquest serà el gran repte del segle XXI. L'escola és l'espai públic, junt a la sanitat, que per aquesta universalitat del servei de la que parlàvem ha d'afrontar especialment aquesta diversitat i gosaria afirmar aquesta complexitat. El mestre, el professor, a més de trametre coneixements amb rigor i exigència, ha d'integrar alumnes de circumstàncies socials, personals i culturals cada vegada més diverses i amb uns problemes socioeconòmics, malauradament, cada cop més agreujats. Ha d'integrar alumnes en carències socials de diferents tradicions culturals i lingüístiques i amb necessitats educatives especials moltes vegades. I el que es va convertint en més difícil, l'escola, els professors, heu de procurar intervenir de forma coordinada amb unes famílies també molt diverses, exigents, amb unes expectatives sobredimensionades pels mitjans que teniu i amb el poc suport que rebeu del que José Antonio Marina anomena la tribu, no? Aquella societat que hauria d'anar a la una educant els joves, educant les noves generacions i que en aquests moments sona bastant dissonant. I sentint-vos, a més, mestres i professors, sovint atacats, qüestionats, les direccions, els mestres, heu d'exercir la vostra missió des d'una coherència amb el model de centre i amb l'entorn de cada infant. Heu de promoure una educació en valors com bé sabeu, no som més que la concreció d'uns hàbits i models de conducta que malauradament es veuen poc reforçats fora del marc educatiu de l'escola, fora del marc educatiu formal en el que vosaltres interveniu. I si algú dubta d'aquesta afirmació, pensem en el rol dels educadors del menjador escolar, que són els responsables d'ensenyar a menjar els nens i nenes del nostre país perquè les famílies van tirar la tovallola, o moltes de les famílies van tirar la tovallola doncs, des de fa força temps. Avui estem aquí esperant escoltar una conferència autoritzada sobre aquests infants que plantegen dificultats de convivència i d'aprenentatge.
El professor Juan Baello ens animarà a reforçar la coherència de l'equip educatiu com a condició indispensable davant el que anomena conductes disruptives dels alumnes a l'aula. Ens parlarà d'una necessària actitud positiva que eviti amenaces i suggereix l'advertiment com a pauta d'intervenció. Ens engrescarà a mantenir el llaç d'empatia amb tots i cada un dels alumnes, evitant crear ressentiment. Joan Baello és psicopedagog, professor de la Universitat Nacional d'Educació a Distància, ets director de l'Institut de Batxillerat Bernat de Sarrià de Benidorm i ve avui de fer conferències per diferents ciutats del sud d'Espanya, Sevilla, Càceres. És una de les veus més autoritzades per parlar-nos del que ens preocupa i com ensenyar els que no volen, que és el títol de la conferència. Professor Baello, moltíssimes gràcies per haver acceptat la nostra invitació per poder parlar avui aquí a Tarragona. I moltes gràcies a tots vostès per haver acollit la invitació que els fem des de la Fundació Pere Tarrés. Agraeixo l'oportunitat de venir a Tarragona perquè el meu primer destí com a professor de filosofia fa ja alguns anys va ser a l'Institut Narcís Oller de Valls i allí vaig començar la meva tasca professional. Per tant, per a mi és un doble plaer. Bé, com fer classe als qui no volen, penso que és el principal repte que hi ha avui en dia a l'educació reglada escolar. I com fer classe als qui no volen? Bueno, pues, en principi, en equip. No dic res original quan dic que cal treballar en equip. Ahí tenim un exemple. Hi ha quatre persones que tenen un problema comú. El cotxe s'ha atascat, el fang, i decideixen que han de fer una tasca que és empenyar simultàniament, sincronitzadament i en la mateixa direcció. Però no és una solució genial, és una solució lògica. El que seria absurd és que una de les persones fera el treball aïlladament de 8 a 9 i quan fora cansada es retirara i una altra persona fera el treball a continuació. I aquest treball aïllat fora substituït per una altra persona que de 10 a 11 fera el treball de nou aïlladament. Diríem que és una solució absurda. Però en educació, massa vegades, realment apliquem aquestes solucions. És a dir, entendre malament l'educació creient que cada classe té un valor en si mateixa i que el valor real no consisteix en el total de la situació. Per mi, cada classe té un efecte proactiu en relació a la següent classe, facilita o dificulta la següent classe i, a més, té un efecte també positiu o negatiu respecte de la classe anterior. És a dir, reforça o esborra el treball realitzat a la classe anterior. Per tant, per a mi és un error claríssimament entendre aïlladament el treball a l'aula i no té sentit si no és com una part del treball cohesionat en equip. El que passa és que treballar en equip, tothom diu que és el que s'ha de fer i el per què també s'entén. El problema és el com. Si està tan clar que cal treballar en equip i per què no és més freqüent el treball cohesionat en els equips? Bueno, pues, jo penso que es deu a que hi ha una sèrie d'obstacles que cal tenir en compte per superar i aplicar unes claus que ens emporten a un treball en equip efectiu i rentable. En principi veieu a la diapositiva a dalt, que no hi ha equip. Hi ha persones diferents que no tenen punts de confluència. És a dir, cada persona actua pendent de la seva intuïció i de la seva inèrcia i el que es produeix són avanços i retrocessos que no acaben de sumar, de fer una suma potent i realment educadora. Què fer davant d'aquesta diversitat i d'aquesta incoherència? Bueno, pues, diverses possibilitats. La primera, entendre que persones diferents, quan integren un equip, no es poden posar d'acord en tot.
però sí es poden posar d'acord sobre temes vitals. Per tant, per a mi és important entendre que un dels obstacles, que és la impossibilitat d'un acord total, es pot superar quan un equip decideix detectar temes vitals i unificar criteris al voltant d'aixòs temes. La distància adequada. Ara, millor? En els alumnes passa exactament el mateix. Ni estar damunt d'ells ni estar massa distants. La distància adequada. Bé, doncs, deia que no és complicat unificar criteris al voltant de temes vitals. Ara, quins temes són els vitals per a un equip educatiu? Bé, doncs per mi és tan simple com imaginem que ara mateix a aquesta sala jo passara un paper on us demanara que ficareu un tema vital per al vostre treball a l'aula, que recollira els papers i que anara llegint i que votarem quin tema, un a un, quin tema us pareix vital. I seleccionarem com a vitals aquells que voteu més del 66% com a temes vitals. Per on començar a treballar en equip? Al meu parer, al voltant de temes vitals. Perquè té més possibilitats que els professionals que integren l'equip estiguin d'acord en unificar quan el tema que s'aborda és un tema vital. El segon problema important a l'hora de treballar en equip és l'excessiu nombre de membres dels equips, especialment a secundària, però també al tercer cicle de primària. Això es resol treballant per miniequips, és a dir, únicament per equips de voluntaris que decideixen unificar criteris al voltant de temes vitals. La qüestió és que el pitjor que li pot passar a una professora o professor quan està fent classe és que els alumnes sàpiguen que està sol o solo. I a tota costa cal evitar aquesta sensació unificant criteris, bé tothom al voltant de tot, bé tothom al voltant de temes vitals, bé algunes persones al voltant de temes vitals. Un altre problema perquè els equips educatius facin una funció cohesionada i coherent és la incomunicació entre els equips. Els equips també, especialment en etapes primària, secundària, els equips estan composats per un excessiu nombre de professors. És molt complicat unificar criteris quan hi ha incomunicació. Per tant, és necessària una finestra d'intercomunicació que li diga a cada professor o professora què passa en la resta de professors. Ahí hi ha un desavantatge tàctic perquè els alumnes sí que saben en la professora de les 8 del matí o de les 9 del matí quin clima hi ha, en la de les 10 quin clima hi ha, en la de les 11 quin clima hi ha, i saben quan poden ultrapassar els límits i quan han de mantenir els límits. Els professors i professores no tenim una finestra panoràmica que ens permeta veure tot. Únicament tenim una finestra restringida que ens permet veure la nostra classe. Evidentment, tenim una perspectiva molt més constrenyida que ens deixa una vegada més en desavantatge tàctic, no per vèncer alumnes, però sí per canviar alumnes. La solució no pot estar en la incomunicació, però tampoc pot estar en les reunions inacabables i continuades dels equips educatius pràcticament totes les setmanes. La solució, al meu parer, ha d'estar en utilitzar ferramentes d'intercomunicació que siguin fàcils d'utilitzar, com intentaré argumentar un poc més endavant. Ahir teniu un exemple d'una finestra d'intercomunicació on cada professor anota les actituds dels alumnes i molt mala actitud d'un alumne, permet detectar en segons, únicament en segons, la perspectiva actitudinal de cada alumne, és a dir, l'alcanç actitudinal especialment de les actituds negatives o posicionistes dels alumnes. Ahir veieu, per exemple, alumnes que tenen una mala actitud només en un alumne,
per exemple, l'alumne verd només es mal comporta en un professor i això té una manera tàctica d'abordar-se. És a dir, quan un professor no pot en un alumne, lo normal és que triangule una tercera persona no en funció del càrrec que ocupa, sinó més bé de la capacitat d'influència per canviar a l'alumne. Per tant, quan hi ha un problema únicament en un professor, pues la solució evident és la intervenció d'una altra persona. Quan hi ha un problema d'un alumne amb diversos professors, per exemple, ahí teniu un Naranjo, dona problemes a tres professors, el més habitual és que davant d'un problema comú, si recordeu la imatge del cotxe atascat, és exactament eixa, un problema que afecta a tres persones, lògic seria que es posaren d'acord per abordar el problema d'una manera sincronitzada i unificada. Però el més habitual és que, a pesar de que hi ha un problema comú, el més habitual és que a les classes el professor primer afectat gestiona aquest problema de manera aïllada i, a més, en desavantatge tàctic. És a dir, aquesta persona primera aborda el problema en solitari davant de l'alumne disruptiu en equip. Però és que la segona persona que té el problema torna a abordar el mateix problema en solitari i en desavantatge tàctic. I la tercera persona torna a abordar el problema en solitari i en desavantatge tàctic. La pregunta és, té lògica que un problema comú s'aborde no mitjançant esforços comuns, sinó mitjançant esforços successius? Bueno, pues jo el que defenso és que quan hi ha un problema d'una actitud passiva o antisocial comú que alcança a un cert número de professors que l'aborden en superioritat tàctica. És a dir, el professorat s'uneix en equip i davant de l'alumne en solitari, on és més permeable, aborda el problema, evidentment, amb prou més probabilitats de tenir èxit. Quan la problemàtica actitudinal negativa respecte de la convivència o respecte de l'estudi és generalitzada, com podeu veure ahir en rojo o amarillo, ahir normalment ens diu que el problema no és abordable des d'una perspectiva del professorat de l'aula, sinó que ha de ser abordat per elements de diferents dics d'intervenció. Per exemple, la tutoria, la direcció o institucions socials que puguen col·laborar o cooperar amb les institucions escolars. Més o menys el que estic dient és que cal superar els obstacles per treballar en equip, perquè el treball en equip siga viable. I hem dit el número, la temàtica, la incomunicació, però també les divergències, és a dir, quan hi ha professorat més implicat i menys, quan hi ha professorat més potent i menys, quan hi ha professorat més preparat i menys. De totes maneres, per a mi el problema més greu a l'hora de treballar en equip és l'actitud dels equips quan es reuneixen per treballar en equip. Normalment el que defenso és el que apareix ahir com a PIE, que és una actitud de treball en equip que sigui proactiva. L'actitud proactiva vol dir centrar-se en cercar solucions. L'actitud reactiva, a l'altra banda, és una solució, és una actitud centrada en revisar el passat i queixar-se del passat. La I vol dir una actitud interna, és a dir, centrar-se en solucions, proactivitat, però a més, solucions internes, és a dir, què puc fer jo, què podem fer nosaltres com a equip educatiu per solucionar un problema. Per tant, l'actitud proactiva interna és l'actitud que es centra en solucionar problemes mitjançant estratègies al nostre abast. Front a l'actitud proactiva interna està l'actitud vírica i corrosiva, que és reactiva externa, que consisteix en centrar-se en el passat
generalment per a buscar culpes externes. Normalment acaba produint una contaminació a l'hora de l'efectivitat i acaba generant equips totalment estèrils. La tercera lletra que apareix ahir és la E d'economia. L'economia en papers, quan menys, millor. L'economia en persones, allò que puga resoldre una persona millor que una comissió, per economia, perquè estem en molts processos simultàniament. Per tant, els hem d'abordar d'una manera simple, perquè el complicat no funciona. Per tant, economia de persones, de temps i de papers. Front a l'economia està la complexitat, és a dir, fer els processos farragosos, molt prolongats en temps, molt abundants en persones i, a més, també en burocràcia. En teoria, tothom està d'acord en que l'actitud idònia és l'actitud proactiva interna. Què podem fer? Ahí tenim un exemple en què es treballa en equip, però la majoria de gent l'aborda des d'una actitud externa. És a dir, anem a treballar en equip, nosaltres animem i tu fas el treball. Què cal fer per canviar l'actitud del treball en equip? Què cal fer? Bueno, pues, a mi em diuen és que això és molt difícil, canviar una dinàmica de treball en equip als centres. Els equips, a la més mínima, es queixen perquè hi ha gent corrosiva, hi ha gent negativa que està contínuament queixant-se, exigint als demés, més o menys com veiem en la canoa. Bé, doncs jo discrepe. Discrepe de que no hi hagi solucions senzilles i operatives. Per exemple, anem a abordar un procés de reunió d'un equip. Teòricament convençut de que l'actitud idònia és una cultura de proactivitat, d'internalitat i d'economia. Està clar, cercar solucions. Anem a imaginar una sessió d'avaluació. Una sessió d'avaluació on hi ha un equip de professores i professors i comencen la sessió d'avaluació. Anem a imaginar que jo a una de les persones que hi ha presents a aquesta reunió li dono un foli semblant a aquest foli, on hi ha dues columnes. Hi ha una columna que fica PI, és a dir, proactivitat interna, i això vol dir solucions, al nostre abast, què podem fer? Hi ha una altra columna que fica RE, és a dir, reactivitat externa, queixes, lamentacions, acusacions sobre el que no estan fent i el que no han fet els demés, les famílies, les administracions. Bé, anem a imaginar que comença l'avaluació. Comença l'avaluació i la primera intervenció del primer professor en eixa reunió, en teoria proactiva interna, ve a dir sobre el primer alumne, pues a mi aquest alumne no m'ha fet res en tot el trimestre. I jo li diria a la persona, fica una marca en una de les dues columnes. On creu que la tindria que ficar? En la columna RE, és a dir, s'ha queixat del que no ha fet l'alumne. Imaginem que la segona professora diu, a mi tampoc i a més no ha parat de molestar. Ficaria un altre senyal. On creu que la ficaria? A la mateixa columna. Com creu que després d'una sessió, d'una reunió d'avaluació, com creu que queda el foli? Totalment descompensat, ple d'intervencions reactives externes. La pregunta següent és, té sentit que un equip educatiu faça una reunió i faça una inversió de temps únicament per queixar-se del que no han fet els alumnes? O és una qüestió totalment absurda? Jo penso que sí, però està molt generalitzada. Per tant, per a mi és una prioritat canviar la dinàmica del treball en equip, canviant les reunions dels equips, siguin d'avaluació, siguin del que sigui. Què cal fer per transformar la cultura
del treball dels equips educatius. Hi ha una possibilitat no molt econòmica, que és que tots els membres dels equips facin un curs de formació de 300 hores per averiguar com es pot canviar de cultura. Jo crec que hi ha alguna solució més senzilla. Imaginem que l'equip coneix que existeix aquest foli, que jo li dic el foli màgic, perquè la mera presència d'un foli en dues columnes i que els membres de l'equip sàpiguen que cada intervenció que anem a fer va anotar-se en una de les columnes i que l'equip es marqui el repte de deixar la columna de queixes en blanc i deixar la columna de solucions al nostre abast completament plena, transforma la cultura del treball en equip i redueix, evidentment, el nivell de productivitat i el temps de les reunions. Duren prou menys. El que vull és ficar algun exemple perquè vegeu la base teòrica que té això. Si no canviem aquesta dinàmica i fem rentable el treball en equip, en temps i en productivitat, la inèrcia ens du, altra vegada en la pràctica, a la individualitat, a l'individualisme. I per molt que teòricament defensem el treball en equip, el resultat serà que tornarem a treballar d'una manera individual. Apliquem el foli, evidentment, quan un equip utilitza el foli tres vegades, a la quarta vegada ja ha mecanitzat noves inèrcies centrades en produir solucions als problemes vitals que tenim, perquè ja he dit que intentar abordar-ho tot no funciona i que per incentivar que més gent s'incorpori al treball en equip és necessari prioritzar. I quan prioritzem i intentem buscar, cercar solucions a problemes vitals, el resultat és que alguns membres que no estan predisposats a treballar en equip, quan veuen que requereix poc esforç i que els resultats són quantiosos, s'apunten. Es produeix el que es diu en treball en equip l'efecte allistament. La gent indecisa s'allista quan la comparació coste-beneficis és positiva, però també es produeix l'efecte deserció, és a dir, quan els intents de treballar en equip, la comparació entre els costos i els beneficis és negativa, hi ha elements predisposats que acaben per abandonar. Per tant, si volem treballar en equip i que vagi increixent, no tenim més remei que prioritzar al voltant de temes vitals i utilitzar dinàmiques proactives, internes i basades en l'economia. De totes maneres, quan parle d'equips, parle de que els equips han de funcionar per plans, plans de gestió de la convivència, pla de gestió del rendiment, pla de gestió de les habilitats o competències socials i emocionals. Però això no es pot abordar si no entenem que el treball dels equips ha de ser marcar-se reptes col·lectius. Perquè si no, ens trobarem que les solucions que decidim en una reunió d'un equip educatiu, quan intentem cada persona portar-la a la pràctica, pues resulta que la mateixa estratègia a una professora li funciona perfectament, a l'altra regular i a l'altra no li funciona de cap manera. És a dir, el treball individual genera picos d'efectivitat i valls d'efectivitat quan es funciona en solitari. Però aquests picos i aquests valls s'amainen i s'homogeneïsen quan es treballa en equip. Els reptes col·lectius són exemples de treball proactiu, intern i econòmic. Què és un repte col·lectiu? No, un repte col·lectiu és una manera de treballar en equip on professorat, per exemple, 5 professors teniu ahí, decideixen afrontar de manera col·legiada un repte vital, el que sigui. 0 interrupcions, 0 insults,
zero alumnes sense treballar, un repte concret, que sigui vital. El repte, quan s'intenta, cada repte està aconseguit quan una de les persones ho aconsegueix en 5 classes seguides. Parlo de 5 classes perquè per mi és fonamental que l'assoliment d'un repte es converteix en un hàbit. Bé, doncs 5 vegades continuades ja ens diu que hi ha un primer indici d'un nou hàbit. I ens trobem que hi ha persones que van aconseguint 5 vegades seguides a l'aula el repte que tot el grup s'ha proposat. Però què ens trobem? Bueno, doncs ens trobem que hi ha alguna persona incapaç d'aconseguir el repte. En l'exemple número 1 tenim una persona, un professor Vall, que no acaba d'aconseguir el repte. Quan una persona no aconsegueix un repte, es pot deure a les 3 mancances que es donen habitualment en el professorat i que, a més, el treball d'equip ha de tenir en compte, que és les negligències, és a dir, professorat que no aconsegueix reptes perquè no vol, incompetències, professorat que no aconsegueix reptes perquè no sap, i les impotències, és a dir, professorat que no aconsegueix reptes perquè no pot, per característiques personals. Qualsevol pla de treball en equip ha de tenir mecanismes de correcció d'eixes averies. Per exemple, imaginem que el professor número 5 que apareix ahir no ho acaba d'aconseguir per un problema d'impotència, és a dir, té un caràcter apocat, és magnífic professor, però té un caràcter apocat, tímid, i no li fan cas els alumnes. Bé, doncs, mitjançant un repte en equip, la resta de l'equip recolza a la persona que no ha aconseguit el repte, perquè un repte col·lectiu només està aconseguit quan l'última persona de l'equip l'ha aconseguit 5 vegades. Per tant, és tot l'equip el que es mentalitza per recolzar a qui no pot, assessorar a qui no sap, implicar a qui no vol. Només els plans que tenen mecanismes correctors d'aquestes 3 deficiències són plans que van endavant. La manera d'injectar poder a algú que no el té ha de ser, evidentment, també una estratègia proactiva, interna i, a més, econòmica. És a dir, s'ha de basar en un seguiment que ocupi poca burocràcia, poques persones i poc temps. Jo, aquest tipus d'injecció de poder, bueno, hi ha una manera de fer-la, hi ha diverses, però una d'elles, per qüestió de temps, nomenaré únicament una d'elles, perquè vegeu que no cal dir només el què i el per què, sinó també el com. Imaginem que hi ha una professora que em diu no en surt, no em fan cas, el repte no el podré aconseguir, però jo sóc un professor pico que sí que ho he aconseguit amb relativa facilitat. Imaginem que és un alumne el que li fa la vida impossible, imaginem que jo intervinc i parlo amb l'alumne i li dic, mira, hi ha aquest problema en una professora que dis-me què vas a fer. Normalment, de paraula, diuen que sí, que van a canviar, però el fonamental en qualsevol entrevista de canvi no és el que diuen. El que diuen només és la intenció. El fonamental és que aquesta intenció la convertim en un fet, el fet en un hàbit i l'hàbit en una nova competència on abans havia una incompetència, una falta de força i voluntat o una falta d'autocontrol. Bé, imaginem que jo a la persona li dic, bé, doncs, dius que vas a canviar, però no m'ho digues, fes-ho. Normalment els alumnes, quan fan un compromís de canvi, són alumnes febles en força i voluntat i alumnes febles en autocontrol. Per tant, són alumnes que cal fer-los un seguiment al principi diari, però un seguiment diari que m'ocupa
un segon del meu treball i zero papers, perquè el seguiment d'un compromís de canvi sigui econòmic. Per tant, li diré a l'alumne, d'acord, moltes gràcies per dir-me que vas a intentar-ho, però vine cada dia, em busques simplement per dir-me, Joan, tot va bé. I ve i em diu, Joan, tot va bé, perfecte. Una persona fent el seguiment, zero papers, un segon. L'important no és el que diu l'alumne, l'important és que l'alumne sàpiga que aquest compromís de canvi ha de tenir un seguiment diari. Al cap de 5 dies venint dient Joan, tot va bé, és a dir, un procés de canvi on jo controlo externament molt del procés i l'alumne fica només un poc d'autocontrol, li preguntaré a l'alumne. Moltes gràcies, no tothom ho aconsegueix, però és necessari que continues venint tots els dies? Normalment diuen no. L'emplacem a la setmana següent que vinga dies alterns, 2 dies a la setmana. Com veu, és un procés que al cap d'una setmana disminueix el control extern i augmenta l'autocontrol. Al cap de la segona setmana li plantegem, és necessari que vinguis? Normalment diuen no, i substituïm el seguiment altern per un seguiment incidental. És a dir, l'alumne ja no torna únicament quan jo el veig per el corredor, classe, al bar, li pregunto com et va en la classe N. Com veu, és un seguiment discret, no desautoritzant, i és una ferramenta d'heterocontrol, d'intervenció, que entén que l'heterocontrol o control extern ha de ser discret, ha de ser mínim però suficient, sobretot ha de ser provisional, no vaig a fer un seguiment tot el curs, i ha de ser retràctil, és a dir, en quan puga substituir el control extern per autocontrol de l'alumne, ho faré. Com veieu, estic aprofitant un conflicte com una oportunitat d'entrenar a l'alumne en competències que no té i hauria de tenir. No té força de voluntat, no té autocontrol, doncs estic entrenant justament la força de voluntat i l'autocontrol i l'assertivitat. Jo el que defenso és la gestió d'aula basada en l'entrenament de competències socioemocionals que els alumnes i els professors haurien de tenir i no tenen. I entenent que aquestes competències o les entrenem, però no jo el dilluns de 10 a 11 i el divendres de 12 a 1, sinó tothom a totes hores, o entrenem aquestes competències o s'atrofien. Però no hi ha punt intermig. Una qüestió que sí que volia dir i que Josep ha anomenat abans, la qüestió de l'educació integral de la persona en totes les potencialitats, traure el millor de cada persona. I em trobo en les xerrades que faig per ahir, de vegades resistències, en forma, sobretot, el perfil del professorat academicista excloent, és a dir, centrat únicament en qüestions acadèmiques, per temor a que baixi el nivell acadèmic. Jo normalment els ho dic, a l'aula hi ha moltíssimes variables, variables atencionals, variables motivacionals, variables convivencials, variables de rendiment, variables intrapersonals, autoestima, etc. I el professorat que només vol centrar-se en l'acadèmic, el que fa és més o menys el que apareix en la diapositiva, és a dir, controla una sèrie de variables pensant que quan controles només l'acadèmic tot el més desapareix. Però l'únic que fas quan intentes fer una classe academicista és centrar-te en una part del que passa a l'aula i deixar tot el demés totalment descontrolat i depenent de l'atzar i de la casualitat. Evidentment, és un error,
penso que cal controlar tot perquè almenys a l'aula et trobes en un nivell convivencial, interpersonal, és a dir, de molt respecte o de poc respecte. El que tu facis respecte de la convivència millora el clima convivencial o l'empitjora. En segon lloc, et trobes un nivell atencional, és a dir, tens molta gent que t'atén o poc, durant molt temps o poc. El que tu facis i com ho facis millora els nivells d'audiència i de participació o els empitjora. En tercer lloc, et trobes un nivell motivacional, és a dir, et trobes un número, un percentatge d'alumnes implicats a la tasca i et trobes un altre percentatge d'alumnes desconnectats. Quin tipus de classe fas, inclusiva o excloent, integral o academicista, propera o llunyana, evidentment canvia el percentatge per a millorar-lo o per empitjorar-lo. En quart lloc també et trobes en un nivell de convivència intrapersonal que ve donat per totes les competències que comencen per autocontrol, hi ha molta gent que s'autocontrola o poc, autoestima, hi ha gent que la té per els núvols, altra gent sota terra, l'autoconeixement, l'autoconcepte, l'automotivació, totes les competències que comencen per auto. Fixeu-vos que de vegades no considerem la convivència intrapersonal com convivència, però té efectes molt importants sobre l'altra convivència interpersonal. Teniu en compte que un alumne amb baix autocontrol pot generar molts conflictes interpersonals, o un alumne en una baixa autoestima pot generar molts conflictes de rendiment interpersonal. Per acabar, en quin lloc també hi ha un nivell acadèmic donat per el número d'aprovats i suspensos, per la quantitat i qualitat de coneixements. Però, primera qüestió, aquest quint nivell no és l'únic. Segona, aquest quint nivell depèn dels altres quatre nivells que tenen un caràcter instrumental. Per tant, si et preocupa molt el nivell acadèmic, ocupa't de millorar els altres quatre nivells, que és l'única manera. Per rematar, esperant que hi hagi preguntes, que és el que més m'agrada, únicament dir que per a mi és fonamental entendre que aquesta professió, meravellosa professió, s'ha fet per disfrutar i per fer disfrutar i no per a patir i fer patir. Moltes gràcies. Jo només volia fer una reflexió, pregunta, i té a veure sobre el fet de que els nens avui dia, abans deia el director general de Pere Tarrés, que en alguns casos les famílies han llançat la tovallola. És cert que fins i tot alguns profes han estat a punt, podem veure que hi ha moltes baixes, moltes depressions. Els que se n'ocupen dels nens del menjador. La pregunta que volia fer és, els nens avui dia estan massa protegits? Estan? Massa protegits? No, se m'escolta o no? No? Estan massa protegits? Què cal fer? Cal que s'independitzin una mica més? Perquè a vegades els que estem amb crios ens adonem que ens falta bases moltes vegades, no sabem com actuar, tenim reunions a punta pala que no serveixen per res, moltes vegades és només per rentar roba bruta i saber què és el que fan a casa, problemes familiars que res tenen a veure moltes vegades amb els crios, o sigui, el que fan moltes vegades, la càrrega que porten ells podríem arreglar d'una altra manera, i els que els cuidem, els que intentem d'alguna vegada vigilar-los, el que fem és carregar encara més aquesta motxilla, amb safarets, amb coses que no em ve a cuento,
I això, la pregunta que m'agradaria fer és com podem solucionar això? Jo suposo que no, vostè no té no és mag, no en té la solució, però cap on podíem tirar? La base del que vaig a dir ja ho he dit. És a dir, davant d'un problema, efectivament, avui en dia les famílies, l'estil de criança predominant és la sobreprotecció i la permissivitat. És a dir, a les cases generalment no es diu no, però al carrer tampoc es diu no i al cibermón tampoc es diu no. És a dir, de les 5 C's socialitzadores, casa, carrer, carrer per dir societat, cibermón, món virtual, les companyies, és a dir, la quadrilla, són 4 C's que moltes vegades entrenen en la permissivitat. Efectivament té raó, és a dir, quan 4 C's no diuen no, a la quinta C li costa 5 vegades més dir no. Però si a més aquesta quinta C treballa aïlladament i cada persona per la seva banda, ja no li costa 5 vegades més, li costa prou més. És a dir, la resposta és, bueno, pues, evidentment, coherència i cal dir no. Davant d'estils permissius, podem queixar-nos de que els demés no fan, però jo he dit, cuidado, perquè efectivament pots caure en els problemes que has dit. Per tant, en vez de queixar-te del que no fan els demés Cs, procura centrar-te en què pots fer dintre de la teua C, que és el centre. I ahí intenta, perquè ahí és on més control tenim, i ahí intenta coordinar-te consistentment amb la resta de professionals que treballen amb tu. De manera que si a les 9 del matí una professora a una conducta, a un alumne li diu no, i a les 10 li torna a dir no, i a les 11 un altre professor diu no, probablement al de les 12 no li faci falta dir no. Penso. Per tant, proactivitat interna i treball en equip. Però combinada, és a dir, intentar aconseguir resultats, això vol dir, en vez de queixar-me de les condicions socials, familiars, i considerar-me només un efecte d'aixes condicions, entendre que jo també creo condicions. A l'aula, al menjador, al carrer, els caps de setmana, afavoridores o al contrari. Per tant, entendre que no només som efecte d'això, també som causa, però no causa única, sinó concausa. Per tant, com soc concausa, faig el que puc, és a dir, màxima eficàcia, però em protegeixo, és a dir, una vegada que faig el que puc, que no m'afecte emocionalment. Vaig fer el que vaig poder. Aquesta és la idea. És a dir, evitar queixes, centrar-me en què podem fer coherentment i tenir una actitud que combina la màxima efectivitat amb la màxima protecció emocional. Deia algun autor que fa falta una mínima base, no?, de l'alumne que vulgui arribar allò, no? I avui en dia, estructuralment, tenim uns problemes que porten cap a que els alumnes no tinguin horitzó. Llavors, fixi's que difícil que pot ser una persona que no veu horitzó, que vulgui aprendre, que vulgui esforçar-se, no?, que vulgui fer coses que, bueno, puguin arribar a aquest ciutadà que tots voldríem, un bon ciutadà. Només li volia fer aquesta reflexió. Està clar que per fer alguna cosa has de tenir un mínim de motivació. Per mi hi ha tres paraules claus dintre de la motivació, que són tenir intenció, tenir contenció i tenir atenció. Les tres estan tocades, és a dir, avui en dia, com ha dit el company, pues, com reben pocs nos, pues, la contenció no la tenen entrenada. Deia un entrenador d'un famós esportista, bueno, de Rafa Nadal, son tío Toni, pues, dia, hi ha que conjugar el verb aguantar i aguantar-se. Pues, avui no es conjuguen molt.
Per tant, hi ha poca contenció. Però jo he dit, a les classes tenim oportunitats d'entrenar-los en allò que no s'entrenen en les altres CES. Això per una banda. I la intenció, bueno, doncs hi ha molts alumnes que no tenen la intenció, però tenim el poder de crear intencions. I la intenció, bueno, per mi, la intenció és el primer punt d'una ruta que es comença en una entrevista, mini entrevista d'un minut, perquè penso que aconseguir una intenció sincera d'un alumne per intentar-ho, per aconseguir la intenció basta un minut, és més. Penso que en aquesta entrevista el primer minut és decisiu i si fem l'entrevista de 40 minuts, el minut decisiu és el primer. Per tant, per què fer-les de 40 minuts? Excepte entrevistes de caràcter clínic, que és una altra banda. La majoria d'entrevistes són de canvi d'actitud. Alumnes que no es comporten, aconseguir que es comporten. Alumnes que no fan, aconseguir que facin. Per aconseguir una intenció, basta un minut. Una intenció, però no és prou. Per mi la ruta és aconseguir una intenció, després a convertir la intenció en un repte, com he dit abans, a convertir el repte en un fet, ho he fet, convertir el fet en un hàbit, ho he fet 5 vegades, per exemple, i transformar aquest hàbit en una nova competència. Bueno, pues, jo crec en el professorat que entrena aquesta manera de fer les coses. Per tant, es tracta d'aconseguir intencions. I després, respecte del tercer aspecte que he comentat, l'atenció, bueno, pues, cada vegada, a mi, abans, em plantejaven molts problemes de convivència, després de rendiment i motivació, però cada vegada més problemes d'atenció, normal. És a dir, socialment no fem altra cosa que inundar de distractors el cap, el món, el temps de nens i adolescents. I després d'inundar-los de distractors, esperem que siguin capaços de forma autònoma de dir no i de renunciar, sense entrenar la capacitat de renúncia. Per tant, penso que el problema dels processos atencionals anirà creixent. No és el mateix estudiar ara que quan jo estudiava, evidentment. Per tant, els processos atencionals, els processos de renúncia, aguantar, aguantar-se, i els processos activadors, tenir intencions, crec que per a mi és un dels puntals que hem d'entrenar en les classes. Quan dic entrenar no dic de qüestions que necessiten cursos de 100 hores. Estic parlant d'estratègies molt senzilles. Però tenir clar que si no entrenem això a les escoles, com fora moltes vegades no es fa, el que no entrenem s'atrofia. Evidentment, per mi, un treball coherent, per exemple, quan tinc temps de fer dinàmiques amb professorat, tinc més temps per fer un curs, doncs una de les dinàmiques que fem és pensar reptes per grups. I un dels reptes que més està interessant és aconseguir a l'aula un espai de 15 minuts de concentració total, com a repte, a veure si són capaços. Evidentment, els reptes es poden compartir amb els alumnes. I quan tu als alumnes, en vez d'obligar-los a estar 15 minuts, els ho planteges el repte de a veure si són capaços de, canvia totalment la perspectiva. En una banda estàs entrenant l'acceptació d'una ordre, en l'altra banda estàs plantejant un repte que potencia l'autoestima. I no hi ha cosa més addictiva que plantejar-se un repte i tenir èxit en un repte. En volen més. Reptes que puguen alcançar. Eren dues preguntes, bàsicament. La primera era, respecte al que ha dit vostè, imaginem un professor A que té un company de departament B, un claustre, i el professor B diu, per exemple,
jo estic aquí per ensenyar matemàtiques o química i que eduquin els seus pares, per tant no em demaneu aquestes altres qüestions. Aquesta era la primera pregunta, o el professor B podia dir això mateix afegit a no es pot fer res, aquests alumnes no donen permís. Amb aquests no en farem res més, per tant no cal parlar d'aquestes històries. Assumeix una situació, diguem, crònica, tant dels alumnes com de la seva missió com a professor, en aquest cas academicista. Aquesta seria la pregunta. Què hauria de fer el professor A respecte a aquest professor B per canviar això? I la segona pregunta... Sí? Com vaig curt de memòria, responc a la primera. Per mi no hi ha debat, és a dir, encara que vulguis instruir, eduques o maleduques, perquè, com he dit, les variables estan ahí. Ara, la pregunta directa teva és què fer amb un professor que està segur, convençut i còmode amb una perspectiva academicista? La primera, i qui pugui que en segueixi. Jo normalment l'argument que utilitze amb el professorat academicista excloent és preguntar-li: si tu tinguessis un fill, un bandarra que no volguessi, t'agradaria que la classe que li feren fora una classe que l'excluïera? O si tinguessis un fill que no arribara a donar el nivell i no pogués, per no baixar el nivell, t'agradaria que el deixaren desahuciat? És a dir, utilitzar l'adopció de perspectives i fer-lo que es posi en el nivell de que tinga un fill en dificultats. I pues, no tractes els alumnes com no t'agradaria que tractaren els teus fills. Això és el que li diria jo. I de moment no m'han contraargumentat. En un ensenyament obligatori, és a dir, si fas classes a quart de medicina, on hi ha un filtre i és un ensenyament voluntari i algú et diu: és que el nivell és molt alt. Bueno, pues igual que has entrat, te'n surts, perquè és voluntari. Si és obligat, a l'ensenyament obligatori t'has de trobar alumnes que no volen i alumnes que no poden, i a vegades les dues coses. Per tant, has d'aprendre a gestionar això. Altra cosa és la comoditat de que estàs segur donant la meva classe, però la teva classe no és la seva classe. Per tant, després, això té mecanismes d'explicació fàcils. Quan un professor adopta aquesta actitud en un nivell obligatori, el missatge o la conversa implícita que es produeix és més o menys: mireu, vaig a repartir papers en aquest escenari i a tu vaig a donar-te el paper de burro desahuciat, de protagonisme zero. Més o menys és això. No té res a fer, no té res a guanyar, no té res a perdre. L'alumne implícitament li contesta: del paper de burro desahuciat ni parlar, ja me'n buscaré altres. I et busca el paper de xistós, paper d'opositor, el paper d'interruptor, és a dir, allò que li remunta l'autoestima que li has baixat en aquesta perspectiva de classe. És una qüestió de papers. Si repartim papers indignes, la disrupció pot ser una resposta lògica a una classe indigna. També la disrupció pot ser una resposta indigna a una proposta digna. No sé si ho he explicat bé. Pues aquesta qüestió. Assegura't abans de fer una classe digna i intenta repartir papers dignes. I un paper digne és el paper que a tu t'agradaria que es donaren en una xerrada, en una sessió o en un curs de formació. Quin curs t'agradaria? Clar, si jo vaig a un curs d'alta tecnologia i no entenc ni papa, pues el que no m'agradaria és que em feren un curs incomprensible e inassequible e impossible, i que després em digueren:
perquè mire l'oro o perquè faig un dibuixet que em diguen que sóc conflictiu. Evidentment no em sembla coherent. I la segona? Estic plenament d'acord que canvia molt la perspectiva quan dius què t'agradaria a tu que fessin el teu fill, i és la millor perspectiva per orientar la teva acció com a professor. La segona pregunta anava, la conferència es tracta o estipulava com educar els que no volen ser educats, i era conèixer la seva opinió sobre les opcions que fan diferents centres d'agrupar a nois en classes que sí volen aprendre i agrupar nois que no volen aprendre o que aparentment no volen aprendre per adequar una miqueta l'ensenyament a cada tipus d'alumnat. Si això valores tu com a positiu o quina és la seva opinió? Com ho valores tu? Perquè crec que coincidim. Prefereixo... Seria difícil dir-ho en dues o tres frases. La confusió és altra vegada la mateixa. Pensem que hi ha un nivell a l'aula o pensem que n'hi ha diversos? Pensem que, clar, evidentment, quan parlem de diferents nivells estem pensant en nivells acadèmics. I els bons tracten només en els bons i els dolents només en els dolents. Després a la vida trobaran barrejats. Per tant, en principi és un mal entrenament per a la vida. Després, de vez en quan, també cal donar algun argument a alguna gent. A mi em va passar una xerrada amb pares que hi havia un president d'una cadena hotelera, empresari d'una cadena d'hotels, i jo estava defensant l'educació integral, perquè crec que... I ara fa uns dies m'ho han tornat a dir un altre empresari. Diu, mira, currículums acadèmics, cada dia me n'arriben un muntó així. No el discriminen. El que discrimina és en l'entrevista quines altres, anem a utilitzar la paraula, competències, és a dir, quines altres característiques fonamentalment socioemocionals, és a dir, si atisba responsabilitat, serietat, capacitat de treball en equip, confiança, és a dir, competències socioemocionals que al currículum academicista excloent queden excloses. I en dia, el decisiu és això. Per tant, si agrupem a la gent només per un criteri que no va ser decisiu, però estem fent un treball nefast. Però a més, en aquella conferència, aquesta qüestió me la discutia la persona. Va dir, sí, tot això està molt bé, de l'educació integral, etc. Però jo vull que em vinga gent ben preparada. I jo li vaig dir, jo li envie un noi que sap fer arrels quadrats, sap potenciar i sap... Però responsabilitat nul·la, tractament al públic nul·lo, etcètera, etcètera. Vostè necessita un recepcionista o necessita unes relacions públiques. I li envia un altre noi que no sap multiplicar, que no sap fer arrels quadrats, però que és una persona que tracta el públic, que és de confiança, que pot... Vostè en qui es quedaria? És a dir, és que ho tenim clar, però se'ns oblida. Que el que, especialment avui en dia, que hi ha una saturació d'expedients acadèmics, els aspectes decisius són probablement socioemocionals. De fet, ara mateix, en qüestions de, en qüestió de búsqueda de treball, aspectes socioemocionals com a fonamentals. A més, de qüestions cognitives i intel·lectuals. Però jo, a més, també dic, ho vaig dir, crec que ahir en Càceres o l'altre dia a Sevilla, em van fer una pregunta semblant, vaig dir, cuidao, perquè a lo millor
el brillant acadèmic, l'expedient brillant acadèmic, acaba tenint que demanar-li treball a la persona que no, acadèmicament no és, però acaba muntant una empresa de no sé què i perquè té iniciativa, perquè té capacitat de, perquè té creativitat, perquè té, podria dir, competències que no tenen lloc a l'escola estreta de la que estem parlant, i a lo millor acaba tenint que demanar-li treball a... Estic parlant de qüestions utilitaristes, però és que és, són qüestions per les quals intenten atacar l'educació integral i inclusiva. Entonces, bueno, pues, em pareix molt malament perquè cal entrenar-se en conviure, crec que ho ha dit també Josep, en conviure en gent diferent en tots els aspectes, en gent cognitivament diferent, en gent emocionalment diferent, en gent socialment diferent, i aprendre a gestionar les diferències d'una manera harmònica. Jo diria que és una mancança de la meva feina després de molts anys de donar classes, que dintre d'aquest model que comparteixo en l'essència, ha fracassat en donar de menjar aquells que volien menjar molt. Jo ho noto i per mi és una frustració. I ja que vostè ha contestat, jo contestaré també sobre el que opino. I contestaré amb la meva experiència personal. A mi això me plantejava plantejava reflexions sobre la meva tasca i jo diria que des de que he provat una agrupació més homogènia sóc millor professor, en el sentit de que tinc un missatge més clar per cadascuna de les parts en què hem dividit un grup. Això està lluny de dir menys tinc els que els dolents, perquè no sé la paraula, els que no volen aprendre, sinó que adequo millor el meu missatge. Jo sóc professor de química, que és una assignatura que té una certa complexitat, i me noto millor professor i més aprofitament perquè puc adequar el meu missatge a una classe més homogènia. És la meva experiència personal. I adequo el missatge als dos nivells, i això crec que per ells i per mi ha estat positiu. No adequar-me només a la qüestió purament acadèmica, sinó, jo diria, a tenir ganes d'aprendre o no estar prou motivat. Això me fa tenir missatges diferents depenent de l'alumnat. Sí, perquè quan tens un grup homogeni de 20 persones o de 10, doncs basta en fer-li classe a una persona. Els demés són iguals. I és més complex quan un grup és heterogeni perquè no li pots fer classe a una persona. Per tant, des de la perspectiva del professorat és més còmode. Si ens centrem únicament en allò acadèmic. Però en aquest sentit jo ja he parlat de que per mi l'acadèmic és una part del desenvolupament de la persona i probablement no sigui la més important. És a dir, coneixements, no vaig a dir de química, però acadèmics que imparteixen, que impartim, quina funcionalitat tenen, jo penso que sobren continguts. A mi m'agrada dir que o sobren continguts o sobren alumnes. I de vegades donem massa continguts pensant que és bo com a entrenament. Jo perdoni, dissentiria, si em permet. Posem exemples concrets. Un grup, diguem, de nivell alt, amb ganes d'aprendre, si hi ha l'expressió, pots motivar-los en, per exemple, curiositat per la ciència, en temes complexos, que se'n van del currículum, però que venen bé a un grup, diguem, abonat amb aquest tipus de reflexions. Amb un grup que no, diguem, no tindria gaire interès per a certes qüestions d'interès científic o de curiositat, pots dedicar temps, per exemple, a treballar relacions socials entre l'aula, oblidant-te, i això, diguem, adequa el missatge, no sé si m'he explicat, adequa la teva tasca docent amb cadascú, explicat perfectament. Lluny de lo que sigui purament academicista, està clar? Inclús acadèmicament, en nivells obligatoris, es pot donar tot el temari a partir de temes que els entusiasmen, a tots, no només als excel·lents. Tot el temari, avui en dia, en internet, i qualsevol alumne negat
em pot aportar materials, temes, etc., interessants per a ell, interessants per a mi, interessants per a la classe. Sempre que jo no m'emperre en fer la meva classe i faça la nostra classe. Els alumnes que no volen, els alumnes que no fan, estan desitjant fer. No hi ha ments que de 9 a 10 en classe de química desconnecten i el sistema nerviós es queda en blanc durant una hora. Processen i aprenen, evidentment. No hi ha alumnes que no aprenen, aprenen idiomes, aprenen tecnologia, aprenen informàtica, aprenen el que els interessa i els que els serveix. Si jo faig una classe, no, hi ha una diapositiva per ahir que no l'he ficat, que és el secret per a mi de l'educació, és a dir, la O d'obligatorietat és un problema, només es supera quan substituïm la obligatorietat, obligar-los a fer, per la A d'atenció, és a dir, captem i mantenim l'atenció, la E d'empatia, connectem efectivament en els alumnes, la I d'interès, però una classe interessant per a ells i elles, perquè el cep que es fica a l'am, el pescador, fica llambrígols, no? Cucs, no sé com li dieu, el que li agrada al peix, no el que m'agrada a mi. I la U d'utilitat. A llarg plaç, aconseguir un grau, a mig pla, aprovar el curs, i a curt plaç, fer alguna cosa que em doni el missatge de que sóc capaç de. Per mi, això és l'opinió. Diria que moltes gràcies al professor Baello i clauríem l'acte per l'hora que ja és. En nom de l'alcalde, en primer lloc, excusar la no presència seva per raons d'agenda. Ha estat 2 dies a França, demà se'n va 2 dies a Sevilla i l'agenda està complicada. En segon lloc, felicitar a l'Associació Pere Tarrés per aquesta conferència, entitat no lucrativa d'acció social educativa, sona molt maco això. Felicitar també al professor Baello, descobert una vegada més la diferència entre tertúlia, en la qual diverses persones parlen de moltes coses sense saber de ninguna, i conferència. Una persona parla monogràficament d'un tema i sap molt, i el sap molt. Jo no sóc de l'olla, sóc d'un altre àmbit, però he après molt. He après molt perquè la vostra feina, la vostra tasca de mestres, és una feina molt maca, potser una de les 3 professions vocacionals, mestres, metges i, amb permís de vostès, advocats, diria jo. Deia Víctor Hugo que quan s'obre una escola es tanca una presó. Volia dir, Víctor Hugo, volia posar de manifest la relació entre cultura, entre instrucció i delinqüència. La relació inversa, naturalment. Jo no crec que amb la xarxa del professor Baello o amb la tasca de la Pere Tarrés es tanqui una presó. Segurament no. Però probablement amb l'efecte dominó d'aquestes conferències, dominó en el sentit que va dirigit a docents, probablement molts joves no aniran a la presó. Per tant, jo us felicito, us dono les gràcies en nom de la ciutat de Tarragona per la vostra tasca.